La boirina s'anava convertint en pluja, ara. Un plogim que queia vertical i silenciós, entelant els fanals del bulevard i transformant els carrers, amples com places, d'aquella part de la ciutat en llacs de xarol negre. Rosi va tornar corrents al portal, imaginant el caminer d'aspecte ruda conduint aquella gegantina antigalla cap al nord, a través de la nit. Era maco imaginar-s'ho. Fins que el sol, a Rosi li agradava la nit. Li agradava romandre despert fins que el sol guaitava per sobre els terrats. La llum del dia l'avorria. Quan es va girar per empènyer les piles de diaris més endins del portal, lluny de la pluja, encara sentia el camió, molt enllà, avall del bulevard desert, retronyint amb una explosió forta i seca que anava esmorteint gradualment amb la distància. De sobte, però, l'explosió es va fer més forta, un altre cop, una, dues, tres vegades. Era quasi com si fos a l'altra banda de la plaça, i Rosi es girà, cor pres, cap a aquella direcció. Com era possible, allò? Els baixos fons feien el possible per evitar el contacte amb el món. Malgrat tot, d'una manera o d'una altra, el món sempre aconseguia d'establir contacte. El món llançava l'esquer, una vegada i una altra, vinga a llançar l'esquer, perquè piquessin. Tard o d'hora mossegaven l'ham i aleshores el fil es tensava. Aquell barri l'anomenaven el forat de l'infern, i per moltes raons. A tot Skid Row s'avisava els forasters. No aneu gaire lluny del carrer River, no us acosteu al forat de l'infern. Des de feia un mes no es tractava solament d'evitar ser apallissat o assaltat en un carreró. Es tractava de no acostar-se a un camp de batalla on es lluitava aferrissadament. El forat de l'infern havia esdevingut l'escenari de balots racials i s'hi estocinaven amb la fúria el roig viu que s'apodera dels homes quan obliden que són homes. Giré el coche a la derecha después de una casa grande que hacía esquina, con una torre blanca cuadrada, rematada con azulejos redondos. Los faros del coche iluminaron por un instante el letrero que decía Camino de la Costa. Nos deslizamos por una amplia avenida bordeada por postes para la luz nunca terminados y aceras invadidas por las malas hierbas. El sueño de algún agente inmobiliario convertido en pesadilla. Los grillos cantaban y las ranas croaban en la oscuridad detrás de las aceras cubiertas de maleza. Tan silencioso era el coche de